Hola a tothom, en aquest videotutorial continuarem generant materials en el nostre Classroom. Ara veurem la potència que té el Google Classroom i el Google Drive per tal de generar materials que nosaltres podem anar editant contínuament. Accedirem al nostre Classroom, ens adreçarem a treball de classe com sempre. En aquesta situació veieu que tenim els materials de Drive que hem vist anteriorment, l'exemple de material, i generarem un nou material. En aquesta ocasió, el que farem serà posar-li un títol de material editable i el que generarem serà un nou document. I farem una presentació. Automàticament se'ns obre el Google Presentation, li posarem un títol, presentació exemple, i a partir d'aquí, hola món. Podrem editar aquest contingut. Una vegada el tenim fet, fixeu-vos que tinc l'opció de treballar amb la presentació, però continuo tenint aquí el meu material. El que farem serà publicar-ho. Una vegada que està publicat, que seria aquest, el movem una altra vegada, en aquesta ocasió, a material editable, i si accedim, veiem que ja ha canviat el nom, i si accedim a aquest contingut, veiem que posa Hola món. D'acord? Òbviament, com jo soc l'editor, puc veure el contingut i el puc editar. Si jo canvio aquí l'edició, a tots els alumnes se li canvia automàticament. Això és un avantatge increïble per tal de fer una presentació contínua o anar ampliant els materials que jo poso a disposició dels alumnes d'una forma molt senzilla. Com podeu veure, sempre quedarà publicat. Recordo que al tauler es van publicant tots els materials en ordre cronològic a l'hora que es van publicant. I a partir d'aquí nosaltres podem seleccionar si posar a disposició PDFs del nostre alumnat, si posar text o si posar una presentació, anar editant-la, qualsevol tipus de documentació que nosaltres vulguem dintre de la nostra metodologia en Google Classroom. Això és tot. Fins la propera.